Avui farem un Wellington i una salsa bolognesa que té molt dolç i farem també puré de patata. I també farem una salsa de vi tint amb fruits del bosc i per últim una salsa bordalesa. Aquest és el nostre plat. Això és un Wellington amb puré de patata, aquesta és la salsa bordalesa i aquesta és la salsa de vi amb fruits del bosc. I la vedella del Wellington és cremata de pera. I el vi utilitzat per a aquesta salsa és el moscatel que ve del castell.